Us presentaré el ponent i comencem la conferència i demanaven que us recordés també que el 20 de gener hi ha la propera conferència de la secció d'ensenyament que és referent a neurobiologia i la ponent serà la Marta Portero, si la coneixeu, com a referent de la Universitat Autònoma de Barcelona. D'acord? Bé, em toca presentar-vos el ponent, el Josep Clotet. Molts de vosaltres ja el coneixereu per moltes coses i entre d'altres perquè ha estat president d'aquesta casa, després d'una llarga trajectòria al Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia, però evidentment ell és biòleg, biòleg i doctor en biologia molecular, per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha tingut una llarga trajectòria en recerca, començant a la Universitat Autònoma i ara a la Universitat Internacional, des d'on fa anys que exerceix. La seva línia de recerca sempre ha estat en cicle cel·lular i en tot el que és la senyalització dels llevats, inicialment va començar així. Actualment dirigeix el grup de recerca de noves ciclines de la Universitat Internacional de Catalunya. Allà ha continuat la seva tasca de recerca, però des d'allà fa uns anys també participa a la Junta de Govern, on actualment és el vicerrector d'Ordenació Acadèmica i Professorat. La seva vàlua de recerca és àmpliament coneguda per les seves publicacions de reconeixement internacional i la seva habilitat com a docent a la universitat i com a comunicador, no fa falta que us ho digui perquè ara ho podreu comprovar. Gràcies, Josep. Moltes gràcies, Rosa, i moltes gràcies a la secció d'ensenyament per tornar-me a convidar a una sessió que ara fa uns 9 mesos... Hola, Àngels, que no t'havia vist. Estem tots ja quasi bé. És el primer cop que faig un doblet en aquesta casa. Si us en recordeu, els que veu venir el 16 de gener, em veu convidar per fer una xerrada, també a la secció de l'ensenyament, sobre les mentides de la ciència. Va ser una xerrada bastant deliciosa. A mi em va agradar molt preparar-la, sobretot perquè vaig dir que feia esment a un dels llibres que més em va impactar quan jo era jove, que em pensava que els científics no mentien, i bueno, vam estar comentant alguns dels fraus que hi ha hagut a la ciència. He de dir que les xarxes socials van anar fortes, algú em va acusar que era un anticientífic, d'altres em van animar a que fes una xerrada sobre el mateix, però sobre les pseudociències. I bueno, ho vaig agafar com un repte. De fet, li vaig explicar a la Montse, li va agradar i vam dir bueno, doncs anem a fer un mirall dels principals fraus que han aparegut amb les pseudociències. No? I a partir d'aquí és l'objectiu d'avui, avui que ja ha passat pràcticament un any, un llibre que a mi m'ha impactat molt des de fa molt temps. Al final de la xerrada us donaré alguns punts, si voleu, de llibres o de webs que us poden ajudar, aquest del Ben Goldcrake, perquè és un llibre que em va impactar molt quan explicava als estudiants de medicina el que passa si tu no fas bé un experiment ben fet de lo que es diu per saber si un medicament funciona o no funciona, no? Tots els errors que pots arribar a fer. Bé, i a més ho fa, té uns YouTubes perquè els agrada seguir el Ben per YouTube i diguem que és molt, molt aclaridor. De què parlem quan parlem de pseudociència? No? Primer, m'agradaria, sempre que hi hagi una diapositiva groga, és que passo de capítol, per tant, si algú s'adorm enmig d'un capítol o es perd, doncs en el següent groga es pot tornar a posar atent. Al final de la sessió, si no hi ha preguntes, faré jo les preguntes. Per tant, estigueu atents, perquè si no començarem a preguntar, potser a meitat de sessió també. En aquest cas, quan parlem de pseudociència, què volem dir? Doncs hi ha moltes definicions, potser una vàlida seria aquesta. No? He de dir que el que més m'ha costat d'aquesta xerrada d'avui és buscar definicions que siguin el màxim de neutres possibles, perquè no es pugui acusar que jo estic fent el joc a les farmacèutiques o que estic agafant coses d'una web sospitosa. En aquest cas, he decidit agafar la definició que fa el Ministeri, no? Ministerio de Sanidad espanyol. Diu, és aquella disciplina que es fa passar per científica, però que no ho és en realitat. Solen aprofitar coneixements científics, això és molt típic, espigoles 2 o 3 coneixements científics per sostenir determinades declaracions. N'hi ha moltes de teories pseudocientífiques, tantes com àrees científiques hi ha. Per exemple, segur que alguns de vosaltres heu sentit a parlar que des de fa poc han aparegut als Estats Units l'associació dels terraplanistes, que són gent
que creu que la Terra és plana. Això és un pantallasso de la seva web i us diria que hi entréssiu perquè és realment interessant veure com sempre a partir d'alguna dada científica, doncs un angle dels eclipses lunars o l'oreig que tenen les onades, o a partir d'aquí es construeix una realitat evident i és que la Terra és plana. No? Les pseudociències també molts cops el que fan és crear conxorxes, no? Sempre has de fer una conxorxa, això de que la Terra rodona és perquè la NASA ens vol tenir enganyats per... Les pseudociències, per tant, sempre intenten aquest engany a partir d'unes quantes dades científiques. I parlo d'engany sense ficar-hi moralitat al darrere. Pot ser un autoengany. En aquests moments no vull dir que sigui un engany voluntari, no m'agradaria entrar en aquest terreny, sinó senzillament són fal·làcies que es construeixen a partir d'algunes dades científiques. Per la meva experiència de recerca i docent, jo no us podré parlar de totes les pseudociències, sinó que parlaré més de la meva àrea, no? Que són l'àrea de la salut i de les pseudoteràpies, i el Ministeri un altre cop el que considera com a pseudoteràpia és aquella substància o producte, perdoneu, o activitat o servei amb una pretesa finalitat sanitària que no té cap mena d'evidència científica. Per tant, no és que s'hagi demostrat que no funcioni, no, és que no s'ha demostrat ni una cosa ni l'altra perquè no hi ha cap evidència científica que digui ni una cosa ni l'altra. Per tant, moltes d'aquestes pseudoteràpies el que fan són agafar quatre dades científiques i construir un relat. Hem de vigilar molt amb els noms perquè les pseudoteràpies, si tu entres a pàgines que podríem dir que la medicina convencional reconeix totalment, com podria ser l'NIH, l'Institut Nacional del Càncer, que és un dels instituts més potents a nivell mundial del càncer, parla de l'atenció mèdica convencional, la medicina convencional, que és la medicina que diríem que fan els metges titulats a les societats occidentals, també s'anomena medicina alopàtica. Llavors hi ha la medicina complementària, que aquests instituts de medicina convencional, insisteixo, anomena medicina complementària tot allò que potser no ha estat del tot demostrat, però que d'alguna manera ajuda a la medicina convencional, no? Després hi ha el que es diu la medicina alternativa, que és aquella medicina que s'utilitza en comptes de la medicina convencional. Doncs un senyor diu, jo no vull, com alguns casos que ensenyarem, no? Doncs tenir una quimioteràpia, sinó que el que vull és tenir una musicoteràpia. No? Això és una teràpia alternativa. Si es fan les dues coses alhora, seria una teràpia complementària, si no, és una teràpia alternativa. I per últim, com a medicina integrativa, és aquella medicina que té en compte que els éssers humans no som només molècules o un cos que funciona a nivell bioquímic perfectament, sinó que hi ha altres dimensions, com la dimensió de les emocions, la dimensió social, etc. I per tant, el que et proposa és, sempre agafant com la medicina convencional com una de les eines, agafar altres medicines per integrar-les totes. I això ho estan fent centres de recerca totalment seriosos i que, diguem-ho així, passen la pàtina convencional. No? Això seria el que són els noms. Ara bé, quan parlem de pseudoteràpies, normalment, i aquí a Espanya concretament, el que estem parlant és d'aquell conjunt de teràpies que no tenen cap demostració científica al darrere i que expandeixen constantment teories conspiranoiques, no? La majoria d'aquí. Doncs algunes de les veritats que surten és el SIDA no existeix, el càncer té un origen emocional, la wifi fa mal, les vacunes causen autisme, i tot això ho fan a través d'uns canals especialitzats que tenen pinta científica, tornen a ser pseudocientífics, com pot ser la famosa revista Discovery Salut o la web Mindalia, no? Que sempre surten gent que semblen metges, que parlen com a metges o sembla que porten alguna cosa. No? De què parlem? Podríem dir doncs d'una sèrie d'enganys, d'una sèrie... Per centrar el tema, m'agradaria que estem parlant d'un problema de salut greu. De fet, les pseudoteràpies a Espanya s'han posat de moda arrel d'una sèrie de morts. Potser la més sonada va ser aquest estudiant universitari de València, el Mario Rodríguez, que va caure en mans d'un curander, va abandonar la quimioteràpia de la leucèmia. La leucèmia, el grau que tenia en Mario era tractable i, a part de que hauria viscut més anys amb una teràpia convencional, no hauria patit el que va patir amb les herbes aquest senyor. Aquí tenim el pare del Mario, que ha sigut un gran activista, ha fet una societat per lluitar contra les teràpies pseudocientífiques. Hi ha més recent, i aquests potser us sona perquè és del desembre de l'any passat, un cas molt dramàtic d'una noia que arriba al Trueta de Girona dient que té un pit totalment infectat. He dubtat de posar la imatge, no, però estem parlant de pseudociències i voldria impactar com a mínim el perill que significa, no? Va venir amb un pit totalment destrossat, tot el tumor havia sortit en fora. El curandero li anava dient, si el tumor surt en fora és bo perquè s'està oxigenant, no?
El metge de Girona que la va atendre, el doctor Bosch Barrera, s'ha fet un gran lluitador contra les pseudociències des de llavors, està escrivint llibres, està fent campanyes, de fet està indignat perquè aquest senyor ha quedat absolt i el que... No, perdó, aquest no se l'ha trobat. És un senyor que vivia a Barcelona i s'ha escorret el bulto i ningú sap qui és, no? Perquè la pacient ha mort. Aquest d'aquí és el que ha quedat absolt. En aquest cas, ell diu, no, si això ho fa un metge, és que acaba entre reixes. La indefensió que tenim els pacients i la indefensió que té el col·legi mèdic davant d'aquestes intrusions és molt gran. Això són pseudoteràpies. I les altres pseudoteràpies, un altre cas és a l'estiu, uns mesos abans, va morir una altra persona, la Cristina Veraza, també totalment enganyada per un d'aquests curanderos. Aquest sí que està imputat i en aquests moments se l'està jutjant, no? Bé, això va activar el Ministeri de Sanitat espanyol, perquè a part d'aquests casos que han sigut els més dramàtics, n'hi ha hagut de molts més, i el que ha fet ha sigut parlar de les pseudoteràpies sobre la taula. I per tant, de què parlem quan parlem de les pseudoteràpies? Doncs d'unes pràctiques que poden portar a l'abandonament de les teràpies que sí se sap que funcionen, per unes que com no sabem res, per unes teràpies que molts cops fan mal, com us demostraré al llarg de la xerrada. Hi ha moltes d'aquestes pseudoteràpies que no només és que et fan abandonar la teràpia bona, sinó que és que per se et fan mal. El mal econòmic hi ha al darrere d'això, no? I el mal ètic, perquè es divulguen falsedats. Hi ha moltes d'aquestes teràpies que no tenen res a veure. I m'agradaria fer un avís del doctor Bosch Barrera, que diu que els pacients que creuen en pseudociències no són estúpids. Això és molt important, perquè en aquests debats de seguida es posen ja etiquetes morals. No, això els hi passa als incults, això els hi passa... Són gens desesperats i presa fàcil dels cants de sirena d'aquests entabanadors. No? Em deia el Carles a l'entrar que molts cops estem dissenyats els éssers humans per ser creients. No? I llavors, en una situació de desesperació, on potser ens diuen que tenim 6 mesos de vida, el relat que fan algunes d'aquestes pseudoteràpies són extremadament seductors. I que et digui un metge convencional, miri, farem el que podrem en aquests 6 mesos, o un altre que et digui, és que tenim la solució per tu, si estàs realment aferrat, tu t'agafes. Per tant, ni els pacients són estúpids, ni diria molts dels pretesos sanadors són farsants. No? I això m'agradaria insistir-ho al llarg de les xerrades. Llavors, quines són les principals pseudoteràpies aquí a Espanya? Si això són les pseudoteràpies en general, en Espanya què són pseudoteràpies i què no són? I aquí, altre cop, m'agradaria no ser jo el que les classifica, sinó que el que he fet ha sigut agafar la campanya que va fer el Ministeri de Sanitat, que es diu Comprueba. És una campanya que juga amb el joc aquest, no? Has de comprovar les coses o has de mirar que les coses... perdó, que tinguin prova, que siguin com proves. I llavors, el que van fer aquestes campanyes, potser les recordareu, el mes de març van fer unes campanyes televisives en la qual una noia portava un telèfon a arreglar-lo en un lloc que arreglaven telèfons i un cop li deixava el telèfon a la taula, doncs el senyor aquest el que feia, imposava les mans sobre el telèfon i començava a fer unes advocacions. Llavors la dona quedava com espantada, li treia les mans al telèfon. Ras i curt, el lema que es volia transmetre i el que es transmetia és si el teu telèfon no el poses en mans d'un desconegut, per què el teu cos sí que li poses? No? I això va tenir molt impactant, perquè ningú de nosaltres portaríem amb el telèfon que li fessin teràpies alternatives. No és el convencional de l'enginyeria, és alternatiu, és més holístic. Ningú ho faria, i en canvi amb el cos ho fem. Hi ha hagut una sèrie de gent que ho ha criticat, però bàsicament el que va fer el Ministeri, sense ànim de prohibir res, és senzillament donar a la ciutadania espanyola de totes les pseudoteràpies que es fan a Espanya, que en aquests moments, bueno, de totes les teràpies que es fan a Espanya, que en aquests moments volten al voltant de 150, van dir, mira, farem un primer paquet, això va ser el mes d'abril, es va publicar el BOE, de 73 teràpies de les quals no se sap res, que no ha sortit ni una sola publicació en el que és la base de dades mèdiques que anomenem el PubMed. Si només que n'hi hagi una, encara que sigui en contra, ja no la ficarem aquí, perquè com a mínim algú ha intentat fer un estudi. Però si no se'n sap res, si ningú n'ha dit res, si no hi ha res absolutament, ni en un congrés, per dir-ho així, això en direm pseudoteràpies. I va fer una sèrie de llista on hi ha aquests 73 productes. Us en posaré ara 4 o 5 perquè vegueu el tipus de teràpies que a Espanya s'han considerat pseudoteràpies, és a dir, que no hi ha cap evidència que les recolzi. No? El primer, les cirurgies energètiques, és una teràpia, això ja és, en cursiva, és de la pròpia web, no? Una teràpia basada en la teoria de relativitat d'Einstein, que diu que si la matèria és energia,
doncs l'energia es pot modificar la matèria, de tal manera que atacant l'energia de la persona doncs podem atacar la malaltia del d'això. Això per segons quines patologies, doncs, si té unes petites migranyes o tal, doncs, bueno, mal no et faran. Però si tu amb això esperes alguna cosa, doncs això et pot fer molt de mal. N'hi ha una altra, la teràpia número 18, que ha quedat com a pseudoteràpia, és la sonopuntura. No? El que fan és agafen uns diapassons i te'ls passen pel cos. I amb això et sanen les diferents patologies. No? De fet, aquesta sonopuntura, si entres a la pàgina web, doncs et poden vendre un joc de 4 diapassons, que et valen 100 euros. Cada un d'ells te'l passen per curar els 4 nucleòtids que tens. No? Pues un serveix per curar l'adenina, l'altre la timina. Suposo que la gent que sou professors de secundària podeu arribar a entendre la bestiesa que significa això. Els que no sigueu del camp, ara no em puc entrar en detalls. Però bueno, no només per això, fixeu-vos, n'hi ha uns de 70 euros que et curen la cel·lulitis quan te'l passen, els altres dels problemes cerebrals, la circulació... Bueno, si pagues, tens el joc complet per 210 euros, si algú està interessat. Ja, pues, la número 20 són les essències marines. Resulta que aquests animals tenen unes propietats sanadores molt importants, per tant, si tu tens aquestes essències, doncs tindràs diferents... Si dubtes quina comprar, pots comprar el pot sencer de 10 essències, que per 130 euros doncs les pots provar i et curen de no sé quantes coses. Aquesta ha sigut de les millors. O sigui, t'has de veure la teva pròpia orina i això et cura. Això es va destapar arrel de dues persones que... Perquè es pensareu, això és impossible que passi. O sigui, hi ha orinoterapeutes a Espanya. És així. I això es va destapar perquè van entrar dues persones, sembla que va ser en el Gregorio Marañón de Madrid, amb una insuficiència hepàtica molt greu, i quan es va esbrinar el que feien és que l'orina se l'anaven bevent i un altre cop i un altre cop. És a dir, fixeu-vos, fins i tot una cosa que la sabidoria popular diria el cos meu és molt intel·ligent i el que excreto deu ser per alguna cosa, doncs això es pot arribar a pervertir amb una sèrie de raonaments i dir-te que això és bo. Pues, clar, bueno, a la quarta o cinquena dosi doncs aquests senyors acaben amb una toxicitat hepàtica molt greu. No? Aquests dos són els que van morir, però és que n'hi ha hagut molts altres que han quedat malferits per això. O bueno, la tècnica fosfènica, que aquesta està molt bé perquè assegura que millora la memòria i a mi m'aniria superbé. L'atenció, l'intel·ligència no, perquè en soc molt, però la memòria m'aniria molt bé perquè m'estic fent gran i bàsicament tots sabeu que si mireu una llum molt fixament, quan tanqueu els ulls veieu unes pampallugues. Doncs bé, aquestes pampallugues són, que si les mires fixament, les que et fan tenir més memòria i més intel·ligència. No? Evidentment això no serveix qualsevol llum, sinó si compres la seva làmpara, una làmpara que val 58 euros i que fa no sé què exactament en la llum. Aquesta d'aquí no cal que la mireu, però aquesta sí que té això, no? Perdoneu el to d'ironia que hi ha aquí, però quan el Ministeri va prohibir aquestes pseudoteràpies, la gent va dir això és un atemptat contra la llibertat del consumidor. Estem parlant d'això és el que va prohibir. Això no va prohibir. Això és el que va ficar en una llista i va dir als ciutadans, si voleu aneu-hi, però això no hi ha cap evidència científica que ho suporti. No? Ho dic perquè de seguida ja estem pensant, bueno, i què passa amb l'acupuntura, i què passa amb l'homeopatia, i això no ha quedat en aquest grup, ha quedat en un altre, si tenim temps ho parlarem, però el que ha quedat com a pseudoteràpia és el que entenc que els que sou científics de la sala, o els que sou educadors, o els que sou ciutadans, no, jo diria, hauríem de consensuar de manera radical que aquesta llista de pseudoteràpies no n'hi ha cap que tingui evidència científica, jo diria, no n'hi ha cap que no atenti a la raonabilitat del sentit comú. Per què és doncs fàcil creure en les pseudoteràpies? I altre cop, aquí m'agradaria fer un pensament important. No jutgem ni a la gent que hi va, ni jutgem els sanadors. Jo he conegut molts científics que s'aixequen al matí i van al seu laboratori a fer ciència, però no he conegut cap pseudocientífic que s'aixequi al matí, vagi al seu pseudolaboratori a fer pseudoexperiments que demostrin la seva pseudociència. No n'hi ha ningú. Tots estan convençuts que el que fan és cert. Hi ha sanadors que han tingut una experiència potser molt forta amb unes pastilletes d'homeopatia, han vist l'efecte, aquella experiència ha esdevingut creença i aquella creença l'han reforçat amb fets que busquen de manera espigolada i al final es fan un relat. Per tant, insisteixo, jo ara no m'agradaria entrar en ridiculitzar pacients ni en satanitzar una sèrie de terapeutes, sinó és fàcil creure i m'agradaria demostrar-vos per què. El primer en el cas dels terapeutes. No? En els terapeutes hi ha una sèrie de coses que, i també en els pacients, això són arguments, per dir-ho així, arguments d'intel·lectuals de per què poden creure, tenim un biaix cognitiu que s'anomena pensament motivat. Això els psicòlegs ho coneixen molt i és un biaix que tenim que indueix a donar-nos la raó constantment en aquelles intuïcions que tenim.
Cervell molts cops funciona com un amor a primera vista, jo em faig un judici i a partir d'aquí vaig buscant arguments que es contradeixen. Això està molt demostrat en psicologia, potser el millor sempre per ficar-vos l'última, aquest és un plos del juliol, del juny d'aquest any, del 19, on es va fer un experiment molt senzill, se li diu a la gent, mira, busca a internet una sèrie de preguntes que et farem i quan tinguis la veritat, doncs apretes el botó i veiem quant temps has tardat i ens dius la resposta. Les preguntes eren de temes fàcilment opinables, de política de gènere, de sostenibilitat, de canvi climàtic. Tu busques, però abans en els senyors se'ls feia un test d'aviam quines eren les seves creences primeres. No? I el que es va veure és que la gent se'ls pagava bastant diners si encertaven. Si no encertaven, no se'ls donaven. Doncs la gent el que feia era buscar i a la que trobaven les coses que coincidien amb el seu prepensament deien que ja estava. I els que no els hi sortia a la pàgina web, els que ells creien, si estaven més temps, fins trobar els que ells coincidien amb la seva part. I ho feien sincerament, perquè ells hi perdien calés. Aquest experiment realment ha estat com molt ben dissenyat per demostrar que nosaltres el que fem és buscar allò que creiem que és cert. No? Mireu, és molt fàcil. Si jo fico a internet l'homeopatia funciona, jo tinc 12 milions de resultats. Si jo poso a internet l'homeopatia no funciona, en tinc 18 milions de resultats. Això és un empat tècnic. Per tant, a les xarxes socials, avui, què fareu? Podreu triar i remenar quin resultat us quedareu. El que diu aquest biaix és que, sabent-hi els mateixos resultats, us quedareu aquell que coincideixi amb la vostra hipòtesi més íntima de manera inconscient. No? El biaix del pensament motivat és un dels més forts d'eliminar i, de fet, la ciència experimental el que intenta lluitar és contra molts d'aquests biaixos, intenta fer-ho d'una manera molt objectiva i el que diu és, mira, aquí tenim una sèrie de dades i a partir d'aquestes dades, quines conclusions podem treure? D'una manera freda. Les pseudociències no fan això. Les pseudociències diu, nosaltres tenim aquestes conclusions, quines dades, trobarem per recolzar-les? És molt diferent. Això es pot fer involuntàriament, però és un dels biaixos que més passen, no? Un altre biaix és que avui en dia la informació ja no ve per llibres o per cursos oficials a les universitats, sinó que la gent el que fa és pues, Google o YouTube, les xarxes socials. I aquí hi ha un altre biaix. A part del biaix involuntari que nosaltres posem cognitivament, és que les xarxes socials tenen un biaix perquè estan dissenyades per tenir uns algoritmes que sempre troben allò que més t'agrada. Si tu en el Google li dius busca'm... Tots ho sabeu, perquè això s'ha dit moltes vegades, si jo dic a Google tu poses IEC i tu poses IEC, dius a l'ordinador sortirà el mateix. No, a un li sortirà una cosa perquè és membre de la Societat Catalana de Biologia i a l'altre li sortirà doncs, l'Institut d'Enginyeria de no sé on. No? És a dir, Google et respon sabent el que a tu t'agrada i l'algoritme fa això. No? De tal manera que si un tendeix a navegar per les webs com Mindalia o el Discovery Salut, el que li sortirà normalment seran coses que li reforcin aquells likes, perquè si no al final el que fas és deixar YouTube o deixar-ho. Per tant, normalment la gent el que fa és caure en una voràgine d'arguments que el van potenciant només d'una manera. No? L'altra cosa és que també el que fa en aquestes xarxes és que també es radicalitzen molt els continguts. Això és un experiment que va fer El País molt interessant en el qual demostrava que amb 3 clics de YouTube el tercer vídeo ja era superradical. Sabeu que el YouTube, tens el YouTube i aquí una sèrie de vídeos. Clar, YouTube el que vol és que estiguis al màxim de minuts allà. Per tant, mentre veus el vídeo ja veus, no sé, si poses gols de futbol, posaràs gols de futbol i al costat hi ha los mejores goles del Messi de la història. Ja? El que fas quan agafes és clicar allà, no? I quan et surt l'estratosférico, les faltes més exagerades en futbol, no? La sangre i en 3 clics tots els continguts es radicalitzen. No? El que fa el Google no és un problema moral, és que vol que estiguis allà al màxim de temps i sap que això és una estratègia que funciona. Per tant, els continguts, si tu estàs convençut que la quimioteràpia no acaba funcionant, bueno, això et pot radicalitzar perquè al final t'apareixen uns vídeos en els quals la quimioteràpia és realment algo molt extraordinari. No? L'altre és que les observacions científiques no estan lliures d'error i això només ho faig com a titular perquè vaig estar tot una hora, ara fa un any, explicant que la ciència s'equivoca moltes vegades i això ja ho dono avui per assumit. No? Però si us en recordeu, hi havia un senyor que es deia Bohannon, que era un editor de la revista Nature, no és un senyor qualsevol, que va decidir fer un experiment per veure com afectava, si us en recordeu d'aquest cas, els medis, els mass media, els medis normals. No? I va publicar una cosa que deia que la xocolata, si te la menges, t'ajuda a perdre pes. El més bo de tot és que això, les dades eren reals, per tant vaig fer una petita
entrada científica, i ell va explicar, hi ha un petit secret, si tu mesures un gran nombre de variables amb un nombre petit de persones, tens quasi bé segur que algun dels resultats et serà estadísticament significatiu. Perdoneu, tinc dos investigadors del meu grup aquí i com a mínim aprofito per fotre'ls i la xapa. És molt fàcil trobar resultats significatius. Senzillament va dir, bueno, de 15 persones, 18 coses, segur que alguna cosa em sortirà. Aquest senyor és estadístic, és un senyor que dissenya molt bé els experiments i sabia que si miraves colesterol, tal, li va pitar pèrdua de pes. Mira, si menges xocolata, perds pes, podia passar. Això passa quan els experiments estan pocs dissenyats i amb poques persones. El problema és que això ho va fer amb uns periodistes per demostrar que això tenia efectes a la premsa. I realment va tenir efectes a la premsa, malgrat ho va negar al cap de dos dies, ei, que era fals, tota la premsa en va ple. De fet, encara ara, avui en dia, si fiqueu xocolata i pierda de peso, et surten quantitat de retalls en els quals encara avui en dia queda d'aquest experiment que va fer en Bohannon ara fa aproximadament 4 anys, no? I bueno, la gent viu d'això. Per tant, si una persona ha tingut una experiència que ha sanat amb un pacient, amb l'existència del pensament motivat, el que fa és reforçar-se això, fer-ne creences, buscar informació a internet, tot això el va repotenciant. I no només això, si fins i tot és honrat i fa un petit experiment a la seva consulta i el fa més o menys mal dissenyat, és molt possible que no tingui una veritat científica, sinó que allò li potenci més l'error. Per tant, hi ha una sèrie d'arguments intel·lectuals que fan que sigui fàcil creure en les pseudoteràpies. No és tan fàcil no, si has tingut una experiència, deslliurar-te'n. No? Però m'agradaria ara parlar dels pacients, que potser no tenen tant una experiència intel·lectual, una adhesió a l'homeopatia intel·lectual, sinó que molts cops tenen una adhesió més aviat emotiva, més emocional. No? I per explicar això, doncs explicarem una cosa que expliquem a la Facultat de Medicina, el primer, que és l'efecte Hawthorne. L'efecte Hawthorne és una cosa molt curiosa que va passar amb una empresa que es deia Hawthorne, que està a Illinois. En l'any 25, que era feia poc que havia arribat la llum elèctrica, hi havia llums a gas en aquell moment, es va fer un experiment que es va agafar una d'aquestes ales d'aquí i se la va mantenir a la il·luminació normal. I en l'altra ala, fent una sèrie de producció de components, es va dir a les persones, bueno, doncs vosaltres aquí estareu amb la llum de sempre i vosaltres aquí el que farem serà ficar-vos més llum. Hi haurà una sèrie de persones que passaran amb uns cronos per mirar si esteu produint més. I al final de tot us direm com ha anat. En aquests aquí pràcticament no cal dir-los res, però amb vosaltres farem això. Un cop es va fer això, el que es va descobrir és que els que tenien més llum van produir més. I em direu, collons, no calia gastar-se els diners per un experiment, aquest és evident. Bueno, l'any 25 no tenia per què ser evident això de la llum elèctrica. Però llavors van dir, home, si això és veritat, també passarà el contrari. I van repetir l'experiment i van agafar una ala on la van il·luminar com sempre i amb una altra ala la van il·luminar menys. I també els van dir, mira, us posem menys llum perquè volem veure com produïu. Vindran uns senyors amb uns rellotges, us mesuraran i tal. I els senyors que van tenir menys llum van produir més. El que es va demostrar amb aquest experiment, que s'ha repetit infinitat de vegades, sobretot en economia de l'empresa, és que quan una persona la sotmet a observació experimental, canvia el seu comportament. Tots van produir més, no perquè hi havia més o més llum, sinó perquè eren observats. I això no només passa en la productivitat, sinó que passa també en les capacitats autosanadores. Quan una persona se sent observat, per dir una cosa, 6 minuts a la Seguretat Social, o 7 minuts, que és el temps que tenen els pobres metges de capçalera, o se sent observat 3 hores en una primera visita d'homeopatia, una primera visita d'homeopatia pot ser entre 2 o 3 hores, jo no sé si l'aspirina del metge convencional o les boletes anisades de l'homeopatia funcionaran, però l'efecte Hawthorne ja prediu que aquell senyor sortirà més curat. Per tant, jo no sé si serà l'homeopatia, però això està extremadament documentat, que observar un pacient, que sentir-se observat, això crea un efecte de sanació. Un altre cos és el placebo. Direu, oh, això és no, placebo és una altra cosa. Placebo és que el tractament que et donen, no tant per al principi actiu, sinó senzillament per al tractament que et donen, té un efecte curador. I és diferent de sentir-se observat. Us ho posarem un exemple d'unes publicacions que a Medicina les expliquem ara perquè són delicioses, però són antigues. Mireu, no estic posant revistes estranyes, però els que no sigueu del camp, us podria dir que de les 800-900 revistes que hi ha pels metges, us estic posant sempre els exemples de les 3 o 4 millors revistes del món. Un metge, si tu li preguntes que el conferenciant t'ha parlat de Lancet, et dirà pues la número 1 o la número 2, perquè sempre es discuteixen amb el New England Journal of Medicine. No? Però aquí, en el 72, es va fer un experiment molt interessant. El que es va fer amb estudiants de medicina és dir-los, farem un experiment amb vosaltres.
Ens ha vingut una casa farmacèutica i ens ha dit que té ansiolítics i que té vigoritzants, no? Com el ginseng o aquestes coses. Nosaltres no us direm el que és, perquè si us diem, ostres, us estarem, ja us estarem predisposant. Per tant, vosaltres us donarem una pastilla de color blau, de color vermell, va ser aquestes, això són les mans de Matrix, però va ser així, una blava, en aquesta meitat d'aquí, en l'altra vermella, i a més us la prendreu, us anireu a una sala vosaltres sols i reporteu, heu d'endevinar si ha sigut la de l'ansiolítica, la que us ha calmat, o ha sigut la que us ha activat, no? la que ha creat aquesta hiperactivació. I no només això, donarem o bé una pastilla blava o dos blaves, per mirar si amb la dosi alguns noten més, i en els vermells també ens donarem un o dos, i després anireu amb una sal. Bé, el que va passar aquí és que aquests estudiants de medicina no sabien que tots se'ls hi van donar unes boletes amb edulcorants, no hi havia res. Els resultats... espectaculars. El 30% de les persones van notar canvis en el seu comportament. La gent quan estava allà deia, sí, sí, em noto més nerviós, o l'altre, em noto més tranquil. De fet, aquests efectes van ser severs en dos individus. Us heu de llegir això. N'hi van dos que es van posar tan nerviosos degut a la pastilla que al final li van dir que donar el calmant. No hi havia res, insisteixo. Tot s'ho va fer el pacient, en aquest cas un estudiant de medicina. Però el millor, els que es van vendre dos càpsules van notar molts més efectes que els que se'n van vendre una. I per últim, les càpsules blaves, els que es van prendre càpsules blaves tenien tendència a dir que notaven més sedació i els vermells més hiperactivació. Tot això amb un maleït placebo. Tu només li dius a una persona, mira, això et farà... I és que només que li diguis ja ho farà. Per tant, el nivell d'explicació que li donis a una persona afecta directament més enllà de la potència curativa que tingui això. No? Lo dels colors és molt curiós, però jo he de dir que els colors, hi ha milers d'experiments que demostren. De fet, hi ha un estudi d'aquests transversals amb un BMJ, que és la tercera o quarta revista millor, en el qual queda molt clar que un sistemàtic review no em sortia, que, bueno, que els colors són essencials i, de fet, tot el que són, per exemple, les drogues del comportament, els antipsicòtics, tot això, té un codi de colors. Els que es prenen un antidepressiu serà groc, taronja o vermell, perquè és el que va millor, i els que es prenen doncs, ansiolítics més aviat seran blaus o verds. Els tranquil·litzants sempre són de color blau o verd, perquè se sap que, a part del principi actiu, és que els colors importen, els colors creen i indueixen això, no? Per tant s'ha de donar, i en aquest cas doncs, bueno, la Viagra, a part del seu principi actiu, t'ho posen en blau per dir tranquil, tranquil, tot anirà bé, no passa res, tot anirà bé, no? T'ho posen en color blau. Us volia il·lustrar algunes d'aquestes pseudoteràpies que ens han marcat, la número 28, es diu geocromoteràpia, aquesta està aquí, caldes amb un buit, tenen una casa, però tu et fan una teràpia de colors, en funció del color que t'agrada tens unes patologies i en funció dels colors que tries et poden fer unes teràpies i les teràpies es basen en els colors. Bueno, exploten una cosa que la ciència convencional ja ho sap, els colors poden ser un modificador de la nostra salut per l'autosugestió. Però deixeu-me ficar alguns casos més, perquè per mi és la part més important de la xerrada, el poder entendre la capacitat de sugestió que tenim les persones. No? La via d'administració influeix en la teràpia. Gent que tenia un mal idiopàtic, un mal sense causa, cronificat en un braç, que això hi ha gent que ho té, doncs s'ha vist que... si tu el placebo li dones en pastilla que no serveix per res, o li fiques unes corretges i li fas unes manipulacions, doncs que són placebo també, que no tenen cap intencionalitat curativa, sempre això cura molt més. No? Quan més evident és l'aparell i fins i tot quan més mal fa, més els hi cura el dolor, perquè ja ho sabem, allò del si et fa mal, cura, no? Pues això ho tenim interioritzat i quan la teràpia, malgrat sigui igual de falsa, que una pastilla, doncs això sempre cura més, no? O les migranyes, si tu les vols curar amb placebo, sempre és millor posar un parche d'aquests dels fumadors, sempre el placebo funciona millor amb parche que amb pastilles, no? És a dir, quan més artificial sigui el sistema del delivery del fàrmac, o del suposat fàrmac, en aquest cas és dels fàrmacs, sempre tindrà més efectes. No? Això ho ha explotat molt bé la pseudoteràpia número 50, que és l'oxigenació biocatalítica, en el qual imita el procés de la fotosíntesi con la inhalació de biocatalitzadores, d'oxigenació de les... Sabeu els bafos de la iaia?
És que ens posaven allà, bueno, els joves això no ho sabeu, era una tortura, posaven allà amb l'eucaliptus i a sobre amb una tovallola perquè tot anés aquí i et cremava el nas, i els bafos de la iaia de tota la vida. Però esclar, és que si t'ho foten amb un bol d'Aerodos, això és on fots la boca. Aspires. O sigui, ja es veu que això ha de curar més que els bafos de la iaia. No? El problema és que una sessió d'aquestes val 200 euros i els bafos de la iaia són d'eucalipto. No? Aquesta és la teràpia número 50, la pseudoteràpia número 50. Perdoneu-me un altre efecte placebo. Aquest és molt interessant i l'ensenyem molt a les facultats de Biologia. Aquest també va ser publicat a Lancet, més tard, de l'any 85, i aquest el que es diu és... Mira, anem a fer un experiment que és una mica bèstia. Són experiments que s'han realitzat, no estic parlant de... anem a fer un control de un grup de pacients, 60 persones els arrenquen un queixal, tots de la mandíbula inferior, es selecciona els 60 pacients. Això es fa, ara aquests no me'n recordo, es va fer a Bethesda, però no me'n recordo exactament l'hospital. 60 pacients, 20 els hi donarem placebo, els expliquem als metges, és a dir, els hi donarem res. 20 els hi donarem un calmant del dolor, els hi donarem un opiaci, per tant, tindran calmació de dolor, i als altres els hi donarem naloxona, que és un antagonista de l'opiaci. Per tant, aquests els induirem dolor. Per tant, després d'arrencar el queixal, amb un no els tractarem, en els altres els hi donarem un calmant i en els altres els torturarem una mica. Clar, això, avui en dia, jo no sé quin comitè ètic va passar això, però avui en dia, ja us dic jo, han de passar totes aquestes proves. De fet, tan dura va ser aquesta prova que els hi van dir en els metges del placebo, en diuen, vosaltres no patiu, en els del calmant, vosaltres us anirà molt bé, home, si s'adorm el pacient perquè està el tio super bé i tal, doncs ho monitoritzeu, el aneu seguint, i en els altres els van dir, sobretot, si els primers dos minuts el pacient ja reporta dolor, sisplau, digueu-lo, calmeu-lo, li dieu, escolta, no passa res, però si a partir dels cinc minuts el pacient reporta molt de dolor, sisplau, el que heu de fer és ja donar-li el calmant i acabem l'experiment. Bé, el curiós d'aquest experiment és que, efectivament, el placebo doncs, va tenir un efecte intermedi. Aquests senyors, com era d'esperar, del fenantil, no? L'antidolor, si em permeteu parlar així, doncs van tenir menys efecte, i, evidentment, els de l'analoxona doncs, va ser horrorós, van reportar un dolor extraordinari. El problema és que tots van rebre un suero fisiològic. Ningú va rebre res. Per tant, el que va demostrar això és que les expectatives dels metges, que són els que van ser enganyats, van crear una influència en els pacients. Per tant, si tu tens un metge que ja està cagat, i que però et trobes bé, no et fa mal, sobretot si et fa mal, avisa'm, escolta, patir no, Clar, aquesta gent, malgrat els hi van donar el mateix que aquests d'aquí, aquests van passar molt de mal. I aquests aquí no, per què? Perquè el metge els va dir, bueno, escolta, si me'n vaig a fer un cafè, però si t'adorms, no sé, avisa'm, no, perquè això t'anirà molt bé, no? Senzillament el que va transmetre el metge, en aquest cas les infermeres, van crear un efecte terapèutic. Era tot fal·làcia. Només les expectatives dels metges eren les reals. Per tant, fixeu-vos que delicat és fer un estudi clínic en el qual anem apartant totes aquestes coses per poder validar si un producte és real o no. No sé si heu sentit a dir que les proves s'han de fer a doble cec. A doble cec vol dir que ni el pacient ha de saber el que pren, i hem vist que el placebo és molt fort, però ni l'infermera ha de saber el que dona, perquè li transmet mal rotllo al pacient. Doble cec vol dir que arriba l'infermera i es troba un peset, paciente 1, verde, i se'n va allà i dona. I no pot mirar els ulls en el metge, que seria el tercer cec, perquè segur que si el mira ja li transmet... Sí, m'ha tocat el dolent, no? Llavors s'hauria de fer triple cec, i això seria molt car en els hospitals avui en dia. No? Per tant, tots els assajos clínics que es fan als hospitals es fan a doble cec per una sèrie de treballs fundacionals com aquests. Aquest l'he simplificat un pèl, però és per això. No? Clar, la teràpia número 36, que és el massatge Babandi, que promet ajudar a millorar la situació anímica, un dels avisos que dona a la seva pàgina web és, diu, és primordial l'actitud del terapeuta i su entusiasmo en el moment d'aplicar-lo. Oh, collons, clar, és que ja ho tenim demostrat, això fa a la medicina convencional ja fa molt que ho sabem. Els metges que són entusiastes en el tracte en el pacient, evidentment sanen molt més. Per tant, si el que estem parlant és de teràpies o de terapeutes, serà molt diferent. Hi ha teràpies que són pseudoteràpies, i hi ha terapeutes que són extraordinaris, que és una llàstima que no estiguin a la medicina convencional perquè farien el doble de bé, però com a terapeutes són extraordinaris per aquesta capacitat d'entusiasme que a vegades mostren. No?
podríem estar així tota la tarda, però no podem seguir. La marca, evidentment, si les aspirines te la donen en una bossa, estan en un blister, o a més en un blister, està primer en una caixa que diu de Bayer, de no sé què, tal, i tu els explites, per cert, tots tres placebo, doncs curen diferent. El que has d'obrir una caixa i fer un blister i no sé què, i aquestes curen més que les que et donen en una bossa, no? És constant, l'efecte del branding és molt important, la pseudoteràpia 58 això ho explota molt bé, aquesta ha estat especialment perseguida perquè molta gent havia picat, de fet si tu entres a la pàgina, aquests et fan veure aigua del mar, vull dir, ves al mar i d'allò, però el que et diuen és que no, que és a les profunditats. Jo vaig trucar, dic aquí a profunditat, i no m'han dit que això era formava part del secret i de la patent, no, evidentment no et diuen res de tot això. Per tant, no tenen res, aquests venen aigua de mar, si és que venen aigua de mar i no aigua salada, però tu entres i és extraordinària tot el que és el branding, la marca. Tu entres aquí i el disseny ja no és una típica pseudoteràpia, és, bueno, aquest senyor et ven boletes de no sé què, no, no. Els laboratoris Quinton et venen uns botelletes d'aigua d'aquelles que trenques per dalt i per baix, com aquelles vitamines quan eren petits i llavors t'ho prens i tal. No només això, sinó que té una sèrie de certificats. Si tu vas a aquests certificats, molts no són els típics que veieu a tot arreu, però d'entrada així amb gran i desenfocat, doncs sembla que són els de sempre. Això és molt seriós, clar. Si tu tens una persona que li diu que això, ostres, t'ajudarà no sé quantes coses i té aquesta seriositat i t'ho ven un senyor amb una bata blanca, com podreu veure a la web, doncs si tu ets una mica supersticiós o un senyor nerviós que té molts tics i tal, doncs igual caus, no? De fet, això ha passat a alguns esportistes aquests d'èlit, doncs una ampolla d'aigua de mar filtrada va revivir amb un famós esportista que és una mica supersticiós i aquestes coses, doncs. I això, clar, encara retroalimenta més el branding, perquè si aquesta marca és respectable i aquest senyor doncs fa això, doncs tot encara aquesta aigua ha pujat de preu, evidentment, moltíssim, no? Mireu, l'efecte placebo és una cosa extraordinària i a la medicina convencional el tenim totalment mapejat. De fet, estan passant coses, gràcies a que el mapegem molt bé, a que molts dels fàrmacs, com algunes drogues antipsicòtiques, estan perdent la seva eficàcia, no? Cada vegada són menys eficaços. Si tu mires a l'any 85, la mateixa droga tenia una eficàcia amb uns números relatius de 0,4 i cada vegada ha anat caient. De fet, l'any 2010 estan molt avall. I quan tu analitzes per què s'està fabricant pitjor aquest fàrmac o què passa, és que l'efecte placebo cada vegada és superior. Llavors, això és un efecte molt curiós. La gent cada vegada té més efecte placebo. Quan això s'ha estudiat en un estudi a l'editorial Nature, aquest us l'heu de llegir perquè és molt, molt deliciós de què passa, el que s'ha vist és que això està passant als Estats Units i no tant a Europa. De fet, als Estats Units està passant amb una pendent molt més gran que no tant a Europa i això es mira en diferents estudis, per exemple, en funció del tamany o en funció de la durada. I això és, per molts motius, però és que els estudis clínics aquí a Europa tenen unes lleis molt marcades de branding, de propaganda, de màrqueting, i als Estats Units no. Per tant, tu entres a un assaig clínic als Estats Units d'un antidolor o d'un antipsicòtic i cada vegada és més espectacular. Aquest és el definitiu, aquest et curen i et donen globus i no sé què, és una campanya. És clar, si et toca el placebo, dius, aquest és millor que el de fa dos anys, no? I per tant, el que està passant amb aquestes campanyes és que l'efecte del placebo cada any és superior i, en canvi, els efectes globals del fàrmac disminueixen, no? I per això deia aquesta editorial, doncs, ostres, tenim una petita amenaça en tot el que és la validació dels fàrmacs convencionals, senzillament per aquest increment del placebo. Bé, per què es creure fàcil amb les pseudoteràpies als senadors o als pacients? És molt fàcil creure amb les pseudoteràpies. Si tu tens un bon terapeuta, et pot convèncer de moltes coses, no? I si tens una tècnica que t'ajuda, hi ha moltes tècniques que ajuden a l'autosugestió, que és un dels mecanismes més potents de sanació que hi ha, no? En determinades malalties, per suposat, com poden ser aquestes psicològiques o de dolor. Com evitar, doncs, aquest perill? Com evitar no caure en l'engany? Doncs algunes dades. Primer, si ets un senyor que creu i que ets un sanador, ets un terapeuta de les psicoteràpies, jo diria, home, posa't a realitzar uns bons estudis clínics. Sabent que passa això, sisplau, divideix els teus pacients, amb uns els tractes, en els altres fas placebo, però fes-ho bé, no ho facis tu, que ho doni una segona persona. És a dir, atreveix-te a fer una prova que realment et discrimini, no si tu ets bo, que, bueno, si tu notes que cures a la gent, això són experiències, jo no hi puc entrar-hi, sinó que el producte que dones és bo. Llavors, el que s'ha de fer és realitzar aquest tipus d'estudis clínics, que avui en dia hi ha una literatura molt completa de com s'ha de fer per arribar a una bona conclusió. Un cop funciona, és molt important analitzar-los tots.
Això passa molt amb molts medicaments que no surten al mercat perquè no passen aquestes proves. A lo millor funciona aquí a Barcelona en un estudi clínic, però llavors mires el que passa a Sud-àfrica o mires el que passa a Austràlia, mires, agafes les dades de tot a nivell planetari i no funciona aquell fàrmac. Per tant, això no vol dir que potser en determinats genomes tingui un efecte, però tu no pots dir que aquell fàrmac té una validesa global, que és el que persegueix sempre la farmacologia. No? I per últim, analitzar aquests estudis clínics, com que no som experts la majoria de nosaltres, en bases de dades autoritzades, no en una web primera del no sé on, perquè me la va dir el meu profe. No? Una base autoritzada molt bona és la llibreria Cochrane. Aquesta llibreria, que ha tombat infinitat de fàrmacs i que és molt, molt rigorosa, el que fa és planteja una qüestió. Aquesta, per exemple, se la va plantejar el 19 de setembre del 2018, sempre t'ho diu, i et dona una petita resposta. En aquest cas és, per exemple, l'acupuntura té un efecte superior a el que seria el placebo de l'acupuntura amb gent amb depressió? Pues, funciona o no funciona amb la gent amb depressió? Doncs aquests senyors et donen una clínica a Lansworth que fixeu-vos que és com un redactat, no és un article científic. De fet, si vols l'article hi és, tu has d'anar, te l'has de baixar, hi ha links per anar-hi, però està fet aquesta base de dades cada vegada més per la ciutadania que té un mínim de cultura o que sap anglès i que sap interpretar una mica les dades. Per tant, no està feta només per especialistes en estadística, perquè quan te'n vas a l'article, déu-n'hi-do, vull dir, jo no sóc capaç molts cops d'entendre'ls, però sí que ells el que fan és oferir cada vegada més aquestes pàgines web il·lustradores. En aquest cas, doncs, el que et diu és que hi ha una moderada evidència de que funciona millor que l'acupuntura, en aquests casos de depressió. No? L'acupuntura semblaria que tindria un cert efecte sobre el... I parla molt clar, sempre parla amb grisos quan no tal, moderada certesa, no? Pues mira, no és que sigui fals, tampoc és que estigui molt ben demostrat, però déu-n'hi-do, sembla que sí, sembla que funciona. Potser d'aquí 2 anys, quan hi hagi més estudis, ells hauran afegit, pues us diran una altra cosa, perquè el que fa aquesta gent és mirar tots els estudis que s'han fet, eliminar els que no s'han dissenyat bé i els que s'han fet bé, a partir d'allà treure una conclusió. Pues bé, això és un dels punts importants si un vol evitar l'engany, no? Em salto el punt 4 per qüestions de temps, però l'altre important és conèixer les estratègies de la pseudociència. La pseudociència té una sèrie d'estratègies i això ho va il·lustrar molt bé el Fernando Cervera, que és un senyor de València. De fet, a la seva pàgina web o al seu llibre, El arte de vender mierda, és un llibre molt interessant que, bueno, per a la gent jove crec que pot ser una bona vacuna perquè és com molt desenfadat i amb molta riure. Si no voleu perdre el temps ni el llibre, doncs podeu anar a VilaWeb, que tenen un reportatge molt interessant, de fet, jo aquest cas el vaig descobrir gràcies al diari i després, bueno, ja pots anar a les fonts i tenen la seva pàgina web. Aquest senyor bàsicament el que va fer va ser dir, vaig inventar-me una pseudoteràpia i aniré a una de les fires de pseudoteràpia a vendre el meu producte i fins que no el vengui no pararé i d'això em faré una experiència. I bàsicament la tècnica que vendia eren uns pots amb uns magnets que ells et deien que si tu agafaves això i recollies la teva fenta i llavors aquí posaves una mica d'aigua i agitaves, llavors treies la fenta i el que quedava enganxat en les boles, això hi tiraves aigua i t'ho bevies. És a dir, bàsicament venien merda. O sigui, ells anaves al seu estant i et donaven ja els tubs buits perquè fiquessis les teves fentes o si volies per un mòdic preu ja te les donaven amb les fentes pròpies d'ells. Això van ser 3 estudiants a la Universitat de València. Els universitaris, poca feina, no? I a partir d'aquí van arribar a vendre i a l'acabar van denunciar en l'estant que muntava totes aquelles pseudoteràpies dient, escolta, no hi ha hagut cap mena de control. Nosaltres som uns estafadors i ens heu deixat entrar i ens heu deixat arribar als pacients. No? Això va crear el seu revolu, però bàsicament el que va fer va ser estratègia 1 i en el llibre et posen tot de columnes de frases. No? I diu, agafa una frase de cada columna i construeix algo que no tingui sentit. No? És una teràpia orgànica, tot això està en diferents frases. No? Pots agafar que potència les facultats d'autocuració, de l'altra columna que tens 7 opcions pots agafar aquesta, l'ajustament de canals espirituals, la teràpia número 24 que ha quedat desat, doncs és això, un producte que assegura que ajuda a liberar ciertos patrones mentales y cuyo mecanismo se ha diseñado y desarrollado para minimizar los efectos del recuerdo celular heredado de los antepasados. Bueno, això amb un estudiant de quart de biologia, per dir alguna mica competent, li dius què diu aquí i no t'ho sap dir, perquè en el fons és fer aquest bla, bla, bla. No? Una altra cosa que d'aquí el que volia parar és que alguns d'aquests productes són a vegades comercialitzats per farmàcies, no? I això sí que és una cosa que el Ministeri té molt creuada. Si són pseudoteràpies, les farmàcies no ho podran comercialitzar.
del grup aquests de la 73, no? Perquè aquests organismes encara tenen una àurea oficial a la nostra ciutadania i, per tant, això és una de les coses que pot induir engany, no? Aquesta farmàcia Serra, no sé qui són, semàfor taronja per fer això, no? Estratègia 2, triar metges de nom diferent al país on ets. Per zones angloparlants, ells diuen que el millor és posar un alemany, no? I els indis. Els indis són els millors, els noms que millors funcionen, no? Això vam fer un test i vam veure que els millors. L'estratègia 3, que el tractament sigui molt antic i alhora molt modern. Molt important. Diu, nosaltres dèiem que l'última tecnologia ens havia permès desenvolupar aquest mil·lenari procediment, el de la, no sé, succionació de la merda, o no sé què, però era nou o era vell? Això és molt interessant perquè una de les teràpies que hem vist abans, la número 36, el nostre famós massatge Babandi, que deia que l'actitud ho és tot, diu, antiquíssima conservada des de los albores de la humanitat a través del desbloqueo de información en el nivel celular. O sigui, en los albores de la humanitat ja sabien el que era l'ADN i la informació a nivell celular i l'aparell de Golgi i totes aquestes coses. És nou o és vell? Això és molt típic de les pseudoteràpies. Ells ho denuncien com una estratègia que està present en moltes pàgines web, no? L'estratègia d'incloure l'AMIM funciona, un cas que funciona i a partir d'aquí això ja és important i això ho van fer en la seva pròpia pàgina web. Això era un senyor que tenia un problema d'acné molt sever i després ingerir les seves pròpies femtes, al cap de 2 setmanes estava perfectament curat, com podeu veure. Aquest cas d'aquí és pitjor, era un pobre loser que els amics es reien d'ell, les noies no li feien cas i després de 2 setmanes de menjar merda doncs va acabar amb aquest cos. Això és literal, això és el que està en la pàgina web d'aquests senyors que van lograr vendre 2 pots de merda a 2 persones. Després van anar i els van retirar dient que era un engany. Però ells, amb aquesta informació, venien aquest producte. Per tant, l'última estratègia, el llenguatge confús, és una característica i a la 33 doncs, fa això, no? Per tant, com evitar els perills de les pseudociències? Pues, necessitem que els que estan convençuts que tenen una homeopatia molt radical i que funciona un producte que és nou, ostres, que facin uns estudis realment convincents, com estan fent, per exemple, la gent d'acupuntura, que està fent un esforç molt gran per demostrar aquest tipus de coses, i si no, escolta, per als altres, pels pacients, per als ciutadans, escolteu, conèixer les estratègies d'aquesta gent. Jo aquí posaria 2 punts més. Un és recuperar el concepte de veritat, no? Això pot quedar una mica del segle XX, li podem dir d'una altra manera, de l'autenticitat o dels valors. Jo crec que hem pecat una mica del discurs, bueno, no tot, cadascú té la seva veritat, no? I tu tens la teva, tu digue-ho i que la gent triï, no? O, bueno, tots són, no hi ha blancs i negres, no hi ha grisos, tot això hem anat fent un discurs i al final ens l'hem cregut, no? I ara imagineu-vos què passaria si l'home del temps digués, bueno, ara anem a fer la predicció del temps demà segons els paràmetres científics i a continuació us farem la predicció de temps segons els terraplanistes, que ells tenen la seva teoria d'oratges. Escolta, que la ciutadania és lliure, nosaltres som un organisme plural. Aquesta equidistància jo crec que ha fet molt de mal, no? I jo crec que s'ha de dir d'una vegada que hi ha coses que són veritat o mentida. La ciència el que fa gràcies a la falsació és que cada vegada les veritats doncs, es refinen més i poden acabar sent més veritats i les mentides cada vegada són més. Tant ens ho hem cregut això que ja no ens atrevim ni a parlar de mentides, no? I llavors hem de dir, quan una notícia és falsa, que és un fake news. Llavors, què més? És un fake news. Collons, és una puta mentida el que diu aquest tio, no? Llavors, molts d'aquests senadors, molts s'acabarien si es digués no, és que no pot haver-hi equidistància. Això és un tractament que està demostrat que funciona fins a aquest percentatge d'èxit amb aquests efectes secundaris. I el que tu vens no se sap què fa. Tu dius que ha curat una persona, inclús creient-te, no et puc dir que facis res més, perquè no has provat això en 1000 persones, ni has avaluat els seus efectes secundaris, ni res. No? Reforçar el paper de la societat científica, sempre estic aquí ho dic, jo crec que al final, en aquest caos d'informació que hi ha pel món, jo crec que les societats científiques o les universitats han de ser els llocs on d'una manera més tranquil·la siguin els garants d'aquesta informació. Potser no trauran informació cada 2 dies, però, ostres, seria molt maco de dir no, és que la Societat Catalana de Biologia cada 2 mesos treu un informe d'un tema, no? I tothom, al final, acaba amb un... És que això s'ho han mirat en sèrio, no? Potser 4 mesos més tard del que s'ha dit, però tothom està esperant el que ha fet aquesta societat. Hi ha algunes societats científiques americanes que s'estan posicionant amb això, amb el double check, no? Que diuen, el double control. Jo crec que fins que no hi hagi unes plataformes on la gent digui jo puc surfejar per internet, però si vull la veritat me n'he d'anar doncs, a la pàgina de la UB o de l'Autònoma o del no sé què. Crec que això seria una de les mesures. Però bé, per acabar,
i el resta de pseudoteràpies, perquè aquí alguns de vosaltres heu vingut a parlar de lo mío, no? Escolta, la mia homeopatia i el meu reiki i el meu... Doncs bueno, el Ministeri el que ha dit és que són teràpies en avaluació. Per què? Perquè com a mínim si hi ha tan sols una evidència científica en el PubMed, encara que vagi en contra. I el que ha fet ha sigut un grup en el Ministeri d'avaluar doncs, l'abrazoteràpia, l'acupuntura, l'acupressió... He posat els més coneguts, el quiromassatge, la risoteràpia... Doncs els ha posat en un pack, ha dit, mira, no atreveixo a dir que són pseudoteràpies perquè s'han d'estudiar. I realment ara voldria una resposta fàcil, bueno, però curen o no? Pues és que s'han d'estudiar, és que és extremadament complicat. Jo només he fet l'estudi d'un, que és el de l'homeopatia. És veritat que a tots ens sona que en determinades qüestions del dolor, doncs l'acupuntura o inclús la reflexologia en alguns casos pot funcionar, però jo el que he fet ha sigut mirar-ne només un, el de l'homeopatia, no? Com està? L'homeopatia, breument sabeu que la va fundar en Hahnemann en un moment on la medicina era una mica bèstia, estàvem en el paradigma dels humors. La majoria de teràpies es feien amb sangrat, no? Anaven sangrant a la gent perdia sang, llavors la gent més o menys es curava, molts es morien, etc. I en aquesta cultura de la sagnia, ell va experimentar, veia que la gent es moria de malària i va dir, ostres, la quinina cura. Ell va prendre quinina i va veure que li donava els mateixos efectes fisiològics que la malària, tremolors, febre i tal, i va dir, ah, hi ha una teràpia que és que lo similar cura a lo similar. Per què cura la quinina? Perquè com que és similar als efectes que tinc, llavors va començar doncs, a fer aquesta homeopatia del grec similar, hipateia que vol dir malaltia, vaig a buscar tot de coses similars a malalties i vaig inventar-me una teràpia que precisament el que faci sigui això. No? A partir d'una observació molt encertada, doncs va crear aquest lema i aquest tipus de malaltia. Hi ha una altra cosa que no només és que busquen les coses similars, sinó que ho fan amb una sèrie de dilucions ultradiluïdes. És a dir, el que et diuen és aquesta aigua té el fàrmac, però jo la dilueixo tant que al final ja no hi ha el fàrmac, però l'aigua té la memòria de que ha tingut el fàrmac i això et cura. No? I això doncs, la gent pot estar més o menys convençuda, no només amb aigua, sinó amb pastilletes que en el seu moment van tenir un principi actiu. Això és amb el que es basa l'homeopatia. Doncs bé, si tu mires a la pàgina Cochrane, doncs, jo què sé, l'última que he mirat, la del setembre del 2019, l'última que teníem publicada en homeopatia, l'última entrada, allò que dèiem, només tenen un informe cada 3 o 4 mesos, però tothom està pendent d'ells, no? El síndrome del colon irritable, doncs el van estudiar-ho i van veure doncs, que bueno, dels 4 articles que des del 90, des del 76 s'havien publicat, doncs molts no hi havia informació. Per tant, no se sabia si s'havia fet bé el biaix de la mostra, si s'havia agafat bé, si s'havia fet a doble cec, si els resultats s'havien agafat de manera correcta, si el tractament estadístic... Per tant, de molts no hi havia informació i l'única que hi havia informació estava mal feta, la d'aquest estudi. Els altres, un estudi estava tot bé, però això estava malament, dels altres... És a dir, al final el que diuen és, escolteu, és que no hi ha cap dada que demostri que l'homeopatia serveix per al síndrome del colon irritable. No hi ha cap treball científic que... I científic vol dir que s'hagi mirat objectivament. Abans he intentat convèncer que només amb el color o només amb la mirada de l'enfermera jo us puc curar. Per tant, només amb un disseny molt ben fet per poder esbrinar si les pastilles curen o no, doncs no hi ha evidència. No? I això ho podríem anar mirant. Tots els Cochrans, en aquest cas d'una cosa que s'ha posat molt de moda, l'oscilococcion, que el que fa és, diuen que els encostipats els cura, doncs no. Si tu mires tots els estudis, la base Cochrane diu no que no funciona, que no està demostrat. Aquí us voldria remarcar una altra cosa, i és que no només diu això, sinó que diu no hi ha evidència de que això no tingui efectes secundaris. Això és molt important, perquè quan una substància no es testa la seva eficàcia terapèutica, tampoc s'està testant els seus efectes secundaris, els mals que produeix aquest fàrmac. Si tu obres un fàrmac convencional, com a mínim, tens la seguretat de que hi haurà un full de prescripcions que te'l mires i et deixaràs de prendre allò, perquè tot, collons, em cura el mal de cap, però em fot els peus plans, és que és una cosa extraordinària. Però t'avisen. Jo no he vist cap prospecte d'homeopatia que deia efectes secundaris. Hi ha poquíssims, molts pocs. De fet, dels gairebé 180 productes que hi ha al mercat, em sembla que només hi ha 2 caixetes que diguin possibles efectes secundaris. Llavors, quina teràpia és aquesta que no adverteix dels efectes perniciosos? Doncs el que fa Cochrane és constantment dir, no, disculpeu, no està demostrat i, a més, no hi ha evidència de que no faci mal. Perquè és la veritat, això és el que passa amb l'homeopatia. No només no està demostrat, sinó que ningú ha mirat si fa mal o no fa mal.
A partir d'aquí, doncs aneu mirant, crònic asma, no demostrat. El dèficit d'atenció, no demostrat. El tractament de la demència, no hi ha evidència científica. L'inducció al part, hi ha gent que es pren aquestes pastilles per parir millor, no hi ha cap evidència científica. Els efectes adversos amb càncer, dels tractaments, parlen aquí, doncs si et fan una, no està demostrat. Concretament, el vòmit i el mareig, que això doncs, sabeu doncs, que si hi ha unes herbes que van... L'homeopatia, en el cas de l'homeopatia, no està demostrat, cosa que s'ha demostrat per un munt d'herbes, això dels mareig i els vòmits en quimio, doncs en el cas de l'homeopatia no està demostrat. Els encostipats dels nens, un clàssic, perquè és clar, als nens no els hi donareu antibiòtics i antiinflamatoris, els hi donareu això que doncs, no està demostrat i tampoc està reportat que el tractament aquest d'aquí no els hi faci cap mal, no està reportat, no diu que els hi fa mal, senzillament que ningú ha mirat. Per tant, jo no sé què fan els antibiòtics dels nens, però això ningú sap què fa. I això és del setembre del 2018, aquesta última. Jo no he trobat a la base Cochrane cap evidència que digui com s'hi fa amb l'acupuntura, com s'hi fa amb la risoteràpia, com s'hi fa amb algunes teràpies d'aquestes que estan en avaluació, segons el Ministeri, jo no he trobat amb l'acupuntura cap que digui que això ha funcionat. Ho lamento molt. Però és que no només això, és que tampoc se sustenten les bases moleculars de l'homeopatia. Els que teniu una certa edat aquí, recordareu que mentre éreu jovenets, l'any 88 es va publicar a Nature que l'aigua tenia memòria, amb un experiment molt, molt deliciós del Beneviste, no? I de seguida, l'any, al cap de 4 anys, es va demostrar amb el mateix títol, la mateixa revista va voler, de manera provocativa, diu que això va ser fals, no es va poder reproduir, no? Bueno, aquest senyor és... va voler fer diverses coses, però d'aquest tipus d'experiments ultradiluïts, constantment surten articles, aquest és del 18, en el qual es demostra que això funciona, però és que al cap de 2 o 3 mesos queden retractats, perquè pot haver-hi errors molt greus, com aquest, que se'ns diu un copypasta, el que es diu un frau científic, si no s'ha fet volent un error molt greu, en el qual es va copiar, malgrat diuen que les dilucions és diferent, l'efecte per citometria de flux és el mateix, per tant es retracten, no aguanten, no només... estudis terapèutics, és que els estudis de les bases moleculars no aguanten, i no només això, els polítics, les legislacions, l'homeopatia l'han fet fora de tot arreu, l'han fet fora de Rússia, d'Austràlia, de Canadà, jo he mirat un munt de països, segur que me n'he deixat algun, i si algú el té que me l'enviï per correu, però en aquests moments no queda per enlloc, em direu, i aquí a Espanya fa relativament poc, va retirar 66 medicaments homeopàtics perquè el que va dir és, mireu, perquè es puguin vendre en farmàcies o per a farmàcies, tindrem un procediment una mica llarg, que és que m'envieu les evidències que això funciona, o un procediment simplificat, com la renda, en el qual no cal que em presenteu res, em dieu, volem seguir sent comercialitzats, i llavors l'únic que haureu de ficar és una etiqueta, podeu seguir comercialitzant, però amb una etiqueta que digui sin eficàcia terapèutica aprovada. Per tant, a partir d'ara, els potets d'homeopatia que es venguin a les farmàcies hauran de dir sin eficàcia terapèutica. Igual que el paquet de tabac ho diu que et produeix càncer, aquest estarà obligat a dir això. De fet, 66 ja s'han autorretirat, s'han autoexclòs, perquè quan poses una mica de pressió en el sistema, diguem-ho així, els que no són convençuts, aquests es retiren ràpidament. I França, que és el paradigma de la França, doncs França, que cada any ha anat retallant les inversions en homeopatia, aquest estiu la va petar i va dir que prou, que amb diner públic no es podia sustentar una teràpia que ningú ha pogut demostrar. I mira que hi ha gent treballant amb això, que funcioni de cap manera. Per tant, el segon estat més important del món en receptar homeopatia, el primer és la Índia, ha deixat de receptar l'homeopatia. Però no és només això, hi ha una societat científica que amb la mà diu Societat Científica de l'Estudi de les Paraciències, que el que fa és donar un premi de 50.000 euros a aquell homeòpata, li proposa com un challenge, no? Aquell homeòpata que endevini en quin pot té el producte. Bàsicament el que et diu és, tu em portes 3 productes, els 3 que tu creguis que són més potents, me'ls deixes, jo davant de notari et posaré 9 ampolletes més, per tant tindràs 12. Si m'endevines quines són les bones i quines les dolentes, pel mètode que tu vulguis, mètodes de ressonància magnètica nuclear o mètodes empírics, com curar pacients, el que vulguis, jo et dono 50.000 euros i a més t'ajudo a publicar això en una revista científica prestigiosa. De fet, és Nature el que s'ha ficat amb això. El termini acaba el 30 d'abril del 2020, ja fa un any que està funcionant i només hi ha hagut una aplicació. Per tant, hi ha una persona, això és molt significatiu, hi ha un homeòpata que està convençut que el que està receptant és un producte significatiu, per molt que estigui ultradiluït, ell creu que el podrà detectar, però tots els altres homeòpates del món mundial no han acceptat aquest repte. No hi ha penalització, no hi ha res a canvi. No és que, i si t'equivoques, no, si t'equivoques, això quedarà
en anonimat, mai se sabrà qui ha participat. En aquestes condicions, la gent no s'atreveix. El que vull dir amb tot això és que què ha passat amb la homeopatia? I acabo, no? Doncs d'on venen els èxits personals? Doncs de moltes coses, de que hi ha un viatge de pacients, de que hi va gent desenganyada dels tractaments de la medicina i, per tant, disposats a creure en una solució alternativa. Hi ha això que passava ja en temps del Hanehan amb les sangries i tal, segueix passant ara, no? La medicina convencional molts cops, jo no sé si s'ha fet cas o no, però molts cops no tracta bé el pacient, doncs gent desenganyada, nomenclatura confosa, això ara no puc entrar-hi, la durada dels tractaments en homeopatia són molt llargs, de fet, la majoria, hi ha un estudi molt maco, que duren tant com la majoria de curació per procés natural. Sabeu que un encostipat més o menys dura uns 7 dies la fase aguda, uns 20 dies la fase termana, i a vegades fins i tot alguna tos fins 30 dies. Molts d'aquests tractaments d'homeopatia duren sempre aquestes durades. Per tant, moltes de les suposades curacions són senzillament per aquest factor, no? I això sí, el tracte amb els pacients és millor. M'agradaria haver-vos convençut com a conclusió que la teràpia és una cosa i el terapeuta és una altra. Jo sempre dic que hi ha pseudoterapies falses. Pseudoterapeutes ja em costa més de dir-ho perquè implica una valoració moral d'una persona, no? Però les pseudoterapies sí, són falses, i el que és veritat és que en l'homeopatia està claríssim que el tracte amb els pacients millora moltíssim, no? Clar, això val molts diners i només uns quants poden accedir a aquest tipus de tractaments, etc. Bé, llavors hi ha el Hernans Hertz, que era el senyor més homeòpata del món mundial, el que més, es va sotmetre, ell va voler fer una prova d'aquestes objectives, convençut que la guanyaria, i va ser com Sant Pau que va caure del treball, es va adonar que les seves boletes màgiques no feien res. I ara s'ha tornat un dels activistes més grans, de fet dels que més ha treballat per convèncer els seus propis col·legues. A més, ell està convençut que els seus col·legues ho fan de bona fe, perquè ell hi era, de convèncer, per tant, amb argumentacions als seus col·legues que no és el seu camí. Ha fet el tractament, per mi, més contundent contra l'homeopatia del 2011 és aquest, no? En el qual uns homeòpates convençuts del que eren estaven receptant o bé placebo o bé els tractaments que ells creien. Per tant, el tractament es feia bé i el que es veia és que els que eren homeòpates curaven més que els que no ho eren. Però els homeòpates curaven tan bé, tant si donaven una pastilleta amb un anís com si donaven un dels seus productes. Per tant, l'homeopatia no hi ha manera que funcioni ni en mans dels propis homeòpates. El que està clar és que els homeòpates curaven millor que els altres. Quines conclusions podem treure de tot plegat? Doncs podríem acabar amb una que vam dir l'any passat. Mentre la medicina convencional no sigui prou crítica, que ja ho és molt, perquè ho és molt més que tot això d'aquí que hem vist avui, no? Però no denunciï alguns casos com el de la vacuna de la grip que vam dir l'any passat, bla, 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 sempre hi haurà camp per aquests pseudoterapeutes que ens podran enganyar els nostres pacients, no? Per tant, només amb molt més rigor a la medicina convencional, amb molta més formació a les escoles, pels professors que esteu aquí, i amb molt escampar aquest tipus de coneixements, doncs serà la manera de batre-ho. I en aquest sentit m'agradaria recomanar-vos uns quants llibres. Mireu, el primer, aquest, perquè si us ha agradat la part dels placebos o que hi ha professors d'institut que voleu, moltes dels estudis, jo he anat a la Font Mare per comprovar-lo, per suposat, però els he tret d'aquí. I per cert, tots eren reals. O sigui, aquest senyor té una base bibliogràfica molt bona. Jo crec, aquest, per al que vulgui abundar en el tema dels placebos, que m'he quedat amb quatre anècdotes, n'hi ha de boníssimes aquí, doncs podeu tenir això. Un llibre de pseudociències molt bo que ha tret el MIT és aquest, i a més ha estat premiat perquè llegeixi la ciutadania, no? No està fet només de científics per científics, no, és un que ha rebut un guardó, crec que per la gent que no tingui dificultat amb l'anglès és molt interessant. Si algú té més problemes amb l'anglès, hi ha aquesta traducció de l'editorial Capitan Swing que doncs pot ser una bona entrada per veure això, no? Els trucos que hi ha, i potser per als estudiants de secundària, que aquí hi ha professors, jo diria que aquest d'aquí potser els hi és més fàcil, i si no aquest, perquè almenys no, més no riuran, no?, de les bestieses que van fer aquests tios. Si en vez de llibres voleu pàgines webs, la web del pare del Mario, que va morir ara fa 7 anys, ha fet una associació molt interessant. És una web a vegades molt combativa, penseu la biografia d'aquesta persona, i per tant a vegades el llenguatge i el tal és així molt combatiu, però fa cursos, constantment està posant coses en el mercat molt interessants. Hi ha una, per als que sou més tendents a creure en la medicina complementària, doncs l'acupuntura i les herbes, jo hi crec molt. Hi ha una pàgina web molt interessant en un centre que és el millor centre de tractament de càncer de tot el món, que és l'Sloan Kettering Center. Aquests tenen una part que és
medicina integrativa, no? Aquests diuen, escolta, el cos humà, a part de les molècules que som, que per això fem quimioteràpia, doncs hi ha aquesta dimensió que deien, no? La dimensió afectiva, la dimensió emocional, la dimensió espiritual. Llavors el que fan aquí és oferir una sèrie d'evidències molt més parcials en els que diuen, mira, això pot funcionar, això no. De fet, ara us ensenyaré, si em permeteu avançar tres diapos, no hem pogut connectar la pàgina web, sinó ara us navegaria un moment. Els que us agraden les herbes tenen un que diuen, doncs, clics de les herbes, l'aloe vera. I el xulo d'això és que tenen respostes de com funciona, dels usos de tal, per ciutadans i també per als professionals. No? I aquí, si aneu més avall, per exemple, dirà, si li dones aquesta quimio, no li donis aquesta herba, si li dones... Però, en canvi, els ciutadans també diuen, doncs mira, sembla que funciona amb aquestes evidències, amb aquestes altres, o no, descartadament funciona, i el més important, et diu els efectes secundaris. L'aloe vera, si tens aquest problema, doncs tindràs un problema hepàtic, no? si te'n prens més. Que això no t'ho diuen enlloc. Crec que és una pàgina web extremadament seriosa i molt ben documentada, i aquests de vosaltres, els vostres alumnes, que sempre tenen... Jo ho veig, dono classes a medicina i a fisioteràpia. Els de fisioteràpia són supertendents a aquest tipus de tractaments més alternatius, no? Doncs aquí hi ha una pàgina web bastant seriosa per aquest tipus de gent, no? El País Pseudociència crec que és una cosa divulgativa. Per segons quins perfils de persones els hi pot anar molt bé, perquè bueno, ni té aquell llenguatge tan punyent, ni a vegades té el llenguatge més acadèmic, com seria aquest, de la Guia Farmaciència, aquest dia té, diguem-ho així, un sempre tu referència amb estudis. Aquest d'aquí doncs, seria més doncs, per la ciutadania normal, no? Que té un nivell cultural i sempre doncs, bueno, et pots trobar pseudociència, no pseudoteràpies, només el cas d'un omni que s'estrelló, doncs, bueno, ja t'ho plantegen com més divertit, no? Les falsedats que hi ha en pseudociència. El pantallasso que us he ensenyat i l'última pàgina web, aquesta està bastant bé, Salut Simbulos, són uns tios que s'han dedicat a això, a dir, i nosaltres produirem poc, però produirem. Per exemple, l'últim que han tret és si la carn roja realment fa tant de mal o no fa tant de mal. I és bastant seriós, perquè aquesta gent han tingut, el que han fet és crear-se una àurea perquè moltes societats científiques o inclús mèdiques els avalin. Per tant, el que fan és vigilen molt el que publiquen i el que volen és engrandir aquest d'allò de logos al màxim. Bé, doncs moltíssimes gràcies per la vostra atenció i espero que si algun pseudoterapeuta us enganya, doncs perfecte, perquè segur que us anirà bé, però les pseudoteràpies que no us enganyin, no? Que no us enganyin. Moltíssimes gràcies. I ara si hi ha alguna torn de preguntes, una qüestió... Sí, sisplau. Pots provar-ho alt i jo ho amplificaré. Allò que des de l'orina és aquell del xumar i el faro, feia, que se l'havia. Després, el del Pàmies, que fotien el curit a l'orella amb la monja. Que diu que això també és dolent, això. Així, com dius, perdona, l'última frase? Això sí, és el Pàmies i la monja. Sí. Fan allò del clorito, no sé què, a l'orella, sí. Que és, bueno, que és la guia. Correcte. Hi ha més pseudoteràpies aquestes, hi ha el tema dels gurús. Els han multat ja, eh? Que són... Sí. Aquests no surten a la llista de pseudoteràpies perquè aquests senyors no venen pseudoteràpies concretes, sinó que les van variant. En el cas del Xumari Alfaro va fer una excentricitat en un programa i no va proposar cap pseudoteràpia. El problema d'aquí és que n'hi va haver uns que s'ho van creure i han muntat consultes mèdiques per recomanar a la gent les dosis i les pautes. Això és el que és il·legal. I respecte a l'altre, el Pàmies ha estat multat dues vegades per l'hipoclorit, que diu que cura l'autisme. La monja no ha tingut res a veure amb això, però el que s'ha fet és perseguir la persona físicament i multar-la. No tant dir que la pseudoteràpia de l'hipoclorit perquè no tens mecanismes legals per fer-ho. En canvi, la segona xerrada que va fer ara fa dos mesos on va insistir en això, ara ja va gent de la secreta a les seves xerrades i li van tornar a obrir un altre expedient de 100.000 euros un altre cop. En aquest moment ja porta 800.000 euros acumulats. Una altra cosa científica, això de la merda que dius tu... Bueno, el senyor Cervera, sí, de València. Sí, bueno, resulta que allò químicament han entrat uns bacteris que va bé per l'estómac, això sí. Sí. Això és veritat, no? Sí, però això és una cosa molt diferent. Una cosa és tastar si els trasplantaments fecals a nivell de microbiòmica funcionen o no, i aquí hem de dir que fins ara dèiem que funcionen, però des de fa relativament poc l'últim estudi ha vist que té uns efectes secundaris bastant terribles. Amb unes càpsules. Sí, però si mates a dues persones o les deixes molt malferides, de seguida, en medicina convencional ho diem i retirem el producte.
Però sí, és veritat, s'han fet alguns experiments d'això, però això no vol dir que encara siguin teràpies. Una cosa que jo crec que té bona la ciència és que és molt transparent. I et diuen, això està en fase experimental. I això s'ha provat. Doncs bé, els transplantaments fecals, que no és menjar-se merda, sinó que t'inoculen femtes amb transplantament autòleg o heteròleg, va semblar que podria tenir una cosa, però van sortir dos resultats clínics molt dramàtics, ara lamentablement fa qüestió de 2 setmanes, que fa una mica que això es pugui arribar a aturar. Va, gràcies. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Veiem, la primera part respecte a les pseudociències i les pseudoteràpies m'ha semblat molt interessant. Evidentment, has començat dient que eren pseudoteràpies, que no tenen una base, perquè no tenien cap estudi fet. ¿Vale? Al llarg de tota la xerrada has anat martillejant l'homeopatia. I has acabat amb la xerrada sobre l'homeopatia. No? Em diràs que, perdona, tinc un problema. Soc el vocal d'homeopatia al Col·legi de Farmacèutics de Barcelona. Endavant. El conec, vale. El conec. Sí, sí, clar que em coneixes, evidentment. Fa uns quants anyets ens vam conèixer, em sembla, eh? A l'autònoma, no? Bé, la informació que has donat sobre l'homeopatia és parcial. I jo tinc que donar-te l'altre costat, que és el que crec que s'ha de fer amb ciència. Vale? Fer alguns comentaris. Les revisions de Cochrane, vale? Són molt interessants, però tots sabem que són molt exigents, i tu ho has dit. I quan te les apliques fins i tot a medicaments existents, tampoc superarien aquests medicaments una revisió Cochrane. Oi que això m'estem d'acord? Per tant, la prova de Cochrane és una prova interessant, però no és suficient. L'altre nivell de proves, que és per donar el nivell d'evidència A, són els metaanàlisis. No n'has esmentat cap, i n'hi ha que sí que donen positius. Vale? Per tant, ha sigut una mica esbiaixat. No has donat cap dels treballs que donen resultats. Fa 2 anys, en un congrés que va organitzar a Barcelona, van portar el director cap al descans i després van morir d'un accident de bicicleta circulant per Londres, curiosament, vale? El director de l'Institut de Londres, del King's College de Londres, va ensenyar els 1.240 treballs científics publicats sobre l'homeopatia, que evidentment no donen uns resultats tan interessants com els defensors de l'homeopatia voldrien. Vale? Jo no nego que hi ha, evident, hi ha una controvèrsia amb l'homeopatia, però el que no puc admetre, i menys de tu, vale? És que siguis tan d'això. La notícia de que l'agència va retirar 666 medicaments no és real. L'agència va posar als laboratoris uns registres dels medicaments homeopàtics. I aquí vull fer un esment, són medicaments homeopàtics a tota Europa per una directiva europea, i això no ho has esmentat. Per tant, dir-li pseudoteràpia a el que tota la Unió Europea legisla com a medicaments, em sembla, si més o menys, molt agosarat i no massa científic, per dir-ho correctament. L'Agència Espanyola del Medicament, l'any 94, no va tenir, m'estudiaré la paraula, nassos de fer a posar en marxa la directiva europea i registrar els medicaments homeopàtics. Amb la qual cosa ens hem tirat 25 anys sense fer-ho. Al moment que una ministra li va agafar l'atac de ficar-se contra l'homeopatia, se'n va anar a Europa i Europa li va dir 2 coses. Miri, una, ningú d'Europa vol canviar la normativa de medicaments homeopàtics. 2, faci el favor de complir la llei i compleixi la llei de registrar aquests medicaments homeopàtics com demana la Unió Europea. Per cert, hi ha medicaments homeopàtics que tenen indicació. Aquest país encara no, i altres que no la tenen, com passa a tota la resta d'Europa. Per tant, ningú ha retirat cap medicament homeopàtic. Simplement, quan l'agència del medicament els diu, escolti, vostè per cada registre té que pagar 8.000 euros. Evidentment, ja, econòmicament es fotges. Aquests 66 van ser retirats per culpa d'aquests 8.000 euros, que evidentment són 500.000 d'euros. Per tant, posem les notícies al seu punt. França ha retirat la finançació d'alguns medicaments, com ha retirat la Unió Europea, i Espanya en particular, de molts medicaments que no tenen suficient evidència. I això, com a farmacèutic, estic totalment d'acord. No hi ha cap discussió. Sí, sí, clar que sí. No, no, clar que sí.
hi ha un debat, ho sento molt. Ell ha fet un feia, però l'altre. La pregunta és, per què m'has agafat el model de l'homeopatia, que és la que està oficialment acceptada com a medicament, ¿vale?, com a pseudoteràpia, i no m'has agafat alguna altra cosa? Val, moltes gràcies. Mira, diverses coses. Amb una xerrada que tu tens el temps que tens, he agafat el criteri de la navalla d'oca amb el fort, el de les Cochrane Revisions, perquè és el mateix criteri que vaig fer l'any passat per criticar determinades teràpies convencionals. Evidentment, algunes de les vacunes de la grip que vaig dir l'any passat, doncs, alguns metanàlisis els aguanten, però el que vaig voler fer és agafar el criteri més astringent, i és el mateix que he volgut fer aquí. Que hi ha alguns metanàlisis i alguns experiments amb animals de l'homeopatia que podrien induir a pensar que aquí hi ha uns resultats. No m'importa reconèixer-los, i són. Però el criteri més astringent, que és el que vaig aplicar l'any passat per la medicina convencional, és el mateix que he aplicat aquí. I he dit que Cochrane era molt exigent i que ha retirat molts fàrmacs. Per tant, pot estar encertat o no, o pot ser no suficient, i per tant agraeixo el matís de dir que hi ha metanàlisis en els quals s'agafen més punts i poden donar positiu. En el cas de l'homeopatia, en el cas de la política de registres, el que ha fet la ministra d'ara, no sé si per interessos econòmics o no, tu potser tens més dades, però ha sigut dir, som dels únics països que no hem aplicat aquest registre, anem a aplicar el registre. Però aquest registre el que demana, objectivament, a part de 8.000 euros, que t'he de dir que per una empresa farmacèutica no hauria de ser tant, el que demana és una sèrie d'evidències que puguin validar que allò té alguna validesa terapèutica. No, demanen com a mínim... Bueno, no, però l'Agència del Medicament Espanyol és el que ha demanat. No pot demanar, però la directiva és europea. No, però en el registre dels medicaments el que ha demanat és una sèrie de papers que... I si no tens aquests papers, el que fas és ja no et presentes. Jo dubto que hagis sigut per aquests 8.000 euros, sinó perquè molta gent ha dit jo ara no em puc registrar amb això. Tu dius que podria haver-hi un component econòmic i per tant segurament tens detalls per confirmar-ho, però jo crec que és més aviat que no han pogut tenir això. Dit això, jo he ficat el paquet de les pseudoteràpies i he volgut remarcar els que no són teràpies. He dit, això és molt complicat, jo ara aquí no puc ficar-me ni amb l'acupuntura, ni amb... Per tant, l'únic que he dit, i he sigut honest amb això, és si us explico els Cochrane, els que tenim és això. Llavors el que ha sigut ficar els Cochrane i veure que aquest criteri, que és el més astringent, aquesta teràpia en avaluació segons el Ministeri, i el Ministeri de fet no ha dit quan avaluarà, sobretot les tres o quatre més potents, i més amb el canvi de govern, que són l'acupuntura, la tal, no ha dit quan donarà els resultats, són teràpies amb avaluació. No? I doncs, si no ho he remarcat prou, doncs t'agraeixo que ho diguis, i així podem dir que l'homeopatia és una teràpia amb avaluació, que en aquests moments, per mi el més important és que el criteri més fort de validació no el passen, i tu que tens altres dades, dius hi ha un tipus d'anàlisis que potser són més lleus, doncs aquests sí que alguns els passen. Perquè jo l'estudi aquest en el qual amb doble cec els homeòpates que recepten els medicaments, els homeòpates curen més que els metges convencionals, però els homeòpates és igual que donguin un producte a un altre. Això reforça la visió que tot el tema de l'homeopatia clínica versus l'homeopatia més entesa com a convencional reforça que potser no és tant l'efecte terapèutic de l'homeopatia, sinó el pac general de l'homeopatia. Sí. La majoria d'ells són metges. Sí, sí. Hi ha alguna pregunta més? Funciona? És una teràpia en avaluació. És un metge. Vale? Gràcies. Aquí hi havia més preguntes. O no? Jo crec que si no n'hi ha una altra i vol fer un aclariment més, jo crec que ens anirà bé tots. Volia dir això. Si no n'hi ha cap altra. No vull tallar. Que són metges. I aquest és un element molt distintiu. Sí. El que passa que en moltes de les pseudoteràpies que he ensenyat, al darrere sempre hi ha un equip mèdic, el Quinton, el tots aquests... Sí. Llavors, aquí, que siguin aquí, metges no és un argument d'autoritat. I aquí, a mi i al Col·legi de Farmacèutics es trobarà sempre a favor d'això, totalment. Vale? Per això vull deixar molt clar que jo estic parlant de medicaments homeopàtics. Ja he dit que la primera part, gràcies, i seguim, i si fa falta qualsevol recolzament el tindràs. Perfecte. Però són metges, són medicaments i es dispensen en farmàcies. Molt bé.
hi haurà dubtes sobre la seva evidència? Segurament, vale? Però demano molt més respecte que cooperar-les amb les altres. Mira, no he intentat. Em sembla que he sigut molt curós, no he faltat el respecte, sempre he dit que no volia fer valoracions ni personals, ni dels pacients, ni dels terapeutes, crec que ho he dit moltes vegades. Jo el que veig de l'homeopatia és que amb números resistents, és que jo no nego l'experiència ni dels pacients ni dels terapeutes que ho tenen, no ho nego, senzillament que la ciència és un problema de reproducibilitat, no? Llavors, quan entres a intentar reproduir l'homeopatia, és tot menys reproduïble. Llavors, jo no estic aquí per invalidar o impugnar determinades experiències curatives de la medicina homeopàtica, sinó senzillament el que dic és que no pot ser un mètode científic de moment perquè no hi ha suficientes dades que permetin veure la reproduïbilitat. Fins i tot en el mateix pacient, a vegades el mateix tractament falla. I és una medicina holística que té uns efectes, d'acord, però la reproduïbilitat és costosa. I el que ens passa a ciència és que volem que les coses siguin reproduïbles, perquè si no, no les podem entrar en el cànon, no? Però lluny de fer cap valoració moral. Moltíssimes gràcies. Ah, doncs n'hi havia una, perdona. El que volia dir, jo em dic Roser i soc infermera, i vaig fer un curs de reflexologia podal i em va semblar superinteressant els efectes, no? Per exemple, amb avis que anava bé per l'estrenyiment o anava bé per el tema del dolor de cervicals. I em sembla importantíssim que aquestes coses que sabem que van bé que s'incorporin a la medicina tradicional, no? I amb això ens evitaríem quantitat de medicació. Bueno, jo vaig fer un curs i després no ho vaig portar més endavant, o sigui, no ho vaig practicar més, però realment vaig veure l'eficàcia de tot això. No? Correcte, de fet, jo crec que cada vegada més els col·legis de metges o determinats àmbits del col·legi de farmacèutics això ho presenten més com a medicines complementàries. De fet, de les pàgines web que t'he dit, la de l'Sloan Kettering Center, hi ha tot un apartat a la reflexologia podal, com a l'apartat de medicina complementària, perquè és veritat que les evidències són no dels nivells de determinats fàrmacs, però sí que són coses que es contemplen. I és més, els metges, els que expliquen a la facultat, és que aquest tipus de medicines complementàries mai les pots evitar en un pacient. Perquè per una cosa o per l'altra, no sabem si per l'efecte terapèutic per se o per l'efecte del terapeuta, aquell tipus d'intervencions tenen un efecte. I per tant, quan, i això és el que se'ls diu a la praxi en els metges, quan un pacient no es ve i es diu, això ja m'ho prendré, doctor, però faig això i em va molt bé. El metge sempre, per praxi, ha de dir, si li va bé no ho deixi. Primer perquè és que potser, dintre de la diversitat genòmica que hi ha en una població, és que potser allò li va bé, és que a més li va bé, o potser només se sugestiona. Però oi que col·labora a la teràpia d'aquella persona? Doncs si considerem que la persona té una dimensió espiritual, emocional, social i també orgànica, doncs és normal que junts de les intervencions terapèutiques als col·legis de metges, el col·legi potser de medicina familiar catalana és el que més cursos d'aquests proporciona, doncs es presentin com a medicines complementàries, no? El problema d'aquest tipus de medicines és que perquè costi fer-ho o no, costa molt buscar uns experiments repetitius que tothom digui això és determinant, no? Per la reproducibilitat que dèiem. Però això no treu que les experiències de cada pacient són inalienables, ningú els hi pot treure, i per això la praxi mèdica no les està eliminant i cada vegada s'estan incorporant més a la majoria d'hospitals, no? La medicina complementària. I la reflexologia podal, de fet, està en aquest grup de teràpies en estudi, a l'igual que l'homeopatia. Molt bé, una qüestió més. Moltíssimes gràcies per venir als professors de secundària i a la Societat Catalana de Biologia. Vinga, fins una altra.